El govern espanyol per recuperar una part de la inversió quan es vagi venent la participació que hi té. Aquestes són les xifres, insistim, 61.500 milions d'euros són els que ha rebut la banca en els darrers 6 anys. Del total de les ajudes públiques, l'Estat només ha recuperat un 4% i el FROB només preveu recuperar el 28% del total del capital injectat. Volem parlar-ne amb l'Àlex Dauden, que és coordinador general d'AISEC Adicae, l'Associació d'Usuaris de Bancs i Caixes i Assegurances de Catalunya. Bon dia, Àlex, i moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres al Petó del 324. Primer de tot, tots aquests milions injectats a la banca espanyola són diners fons perdut? Bé, des de la perspectiva dels consumidors no tenim cap esperança en què es recuperin aquests milions injectats a la banca. Aquestes xifres constaten que hem estat l'estat que més car hem pagat la factura del rescat financer i, a més, el més mal gestionat. Caldria afegir-hi, a més, els 110.000 milions d'euros amb avals públics que també s'han fet a les entitats financeres. Perquè en quines condicions es van fer aquests préstecs, aquestes ajudes, aquest rescat a la banca espanyola? Vaja, es deia, el president del govern espanyol havia dit que l'Estat no avalaria aquest rescat bancari. Això finalment no ha estat així i, per tant, hem acabat conduint i hem acabat portant el sistema financer espanyol d'un antic sistema de caixes d'estalvi on el que era important era la intermediació financera a l'hora de captació d'estalvi i cessió de crèdit a l'economia productiva per un sistema completament bancaritzat, concentrat, antisocial, i, a més, ineficient a l'hora de gestionar els actius financers i l'economia en si. Perquè tota aquesta crisi, tota aquesta transformació en la banca espanyola, el que ha comportat bàsicament és la desaparició del sistema tradicional de caixes aquí al nostre país, a Catalunya. Sí, així és, un sistema de caixes completament desaparegut. Actualment els 5 grans bancs controlen el 55% del mercat i, a més, un sistema que diem que és antisocial perquè el que està provocant és que la penyora d'aquesta crisi financera recau absolutament sobre els consumidors. O sigui, no només paguem els serveis financers més cars d'arreu d'Europa, sinó que els 7 bancs més importants de l'IBEX, només aquest primer trimestre del 2015, han cobrat més de 4.700 milions d'euros en comissions, que els primers que vam rescatar a la banca vam ser els usuaris i els consumidors a través de pràctiques comercials fraudulentes per part de la banca amb la comercialització de participacions preferents i deute subordinat. Cal recordar que van ser 61.000 milions d'euros d'espoli a l'estalvi popular. I no només això, sinó que encara ens trobem avui en dia com el Tribunal Suprem declara les clàusules SOL com a clàusules abusives i la banca les segueix aplicant. Només a tall d'un exemple, CaixaBank cada mes guanya 35 milions d'euros amb l'aplicació d'aquestes clàusules que han estat declarades pels tribunals com a abusives. I per què només s'ha retornat el 4% de les ajudes que ha donat l'Estat d'aquest rescat a la banca espanyola? Des del nostre entendre és perquè aquí hi ha hagut no hi ha hagut cap decisió pública que hagi portat i conduït en aquest rescat i a la transformació d'aquest model cap a un sistema bancaritzat. I aquí qui ha influït i qui ha intermediat a l'hora de donar aquesta ajuda pública a les antigues caixes d'estalvi ha estat des dels lobbies financers i bancaris, o sigui, aquí ha participat l'Institut Financer, que és un dels lobbies més importants de Washington a l'hora de la creació de la Sareb i a l'hora de la transformació de l'antic sistema de caixes amb l'actual banc, amb la intermediació del govern i de la monarquia amb la creació d'aquest rescat bancari. Si li sembla, hem recuperat unes declaracions que va fer el ministre d'Economia, Luis de Guindos, quan en el seu moment va dir que aquest rescat de la banca espanyola no tindria cap cost pels contribuents espanyols. Escoltem aquestes declaracions del ministre. El préstamo, como conoce perfectamente, será en condiciones muy ventajosas. No se va a generar ningún coste para la sociedad, sino todo lo contrario, ya que solamente se exigirán, como acaba de decir el presidente de Gobierno, condiciones al sector financiero. Todo ello se realizará acompañado de un ejercicio de transparencia y saneamiento sin precedentes, algo que debíamos haber hecho hace 3 años. Són declaracions de fa només 3 anys, encara no, i la situació és aquesta, només un 4% s'ha retornat. Així és, i això demostra que el sistema el que fa és socialitzar les pèrdues, privatitzar els beneficis i seguim tenint les xifres escandaloses d'execucions hipotecàries, de més de 500.000 execucions hipotecàries des de l'any 2007 i al mateix temps les entitats financeres segueixen mantenint els habitatges buits mentre la gent està al carrer. Per tant, des del nostre entendre el que cal és un canvi absolut del sistema bancari actual que penja
en si més amb els interessos dels consumidors, amb els interessos del col·lectiu i no pas només amb els interessos d'uns pocs, que és el que ha anat fent fins ara. Ens trobem actualment en situacions com, per exemple, entitats com Catalunya Caixa, ara en parlàvem, que van treure una gran injecció de diners públics, aquests 12.000 milions d'euros, una entitat que ha estat adquirida recentment per un banc, pel BBVA, per un preu molt inferior al mateix rescat. En aquest cas, podríem dir que l'Estat ha renunciat a recuperar els diners que va invertir en aquesta entitat, en Catalunya Caixa, a l'hora de la seva venda? Completament, i no només no ha renunciat a recuperar els diners de Catalunya Banc, sinó que encara tenim avui dia a centenars i a milers de preferentistes que esperen una solució a l'estafa sobre les participacions preferents que l'arbitratge en consum no ha aconseguit solucionar. Per tant, no només s'ha recuperat només un 1,7% de Catalunya Banc, sinó que encara tenim retinguts milions i milions d'euros que la pròpia Catalunya Caixa va captar només amb l'objectiu de capitalitzar-se. Vostès moltes vegades han denunciat la paradoxa que es dona el fet que l'Estat ha salvat, ha rescatat bancs, mentre aquests mateixos bancs continuen desnonant les persones que no poden pagar la seva hipoteca. Sí, i és el que dèiem, no? Socialització de les pèrdues i privatització dels beneficis. Des del nostre entendre, el que cal és un retorn de la capacitat de decisió, en aquest cas, als consumidors, en aquest cas, als impositors d'aquests bancs, que es primi pels seus interessos. L'actual sistema de desregulació absolut, de desregulació dels actius financers, no ajuda a la regularització i a vetllar perquè no es cometin males pràctiques bancàries. Per tant, cal reforçar els drets dels consumidors i acabar d'una vegada per totes amb les males pràctiques bancàries. Perquè els consumidors, els usuaris, com poden demanar responsabilitats en aquest cas? Han de demanar responsabilitats als bancs, a l'Estat? Em refereixo a que només s'hagi retornat el 4% i que es prevegi que només retornarà el 28% de tots els diners que s'han invertit a la banca. Se sap molt bé que li pot passar a un particular quan no paga un préstec, però què passa en aquest cas? A qui se li ha de demanar la responsabilitat? Nosaltres, quan repartim responsabilitats, les repartim de la mateixa manera tant a les entitats financeres, tant a la banca com als governs de torn, perquè podem observar que hi ha hagut una clara connivència absoluta entre governs i banca a l'hora de permetre la bombolla immobiliària, a l'hora de permetre la col·locació de 4 milions de clàusules sobre els préstecs hipotecaris i a l'hora de permetre la col·locació a més de 3 milions d'usuaris de productes financers tòxics al llarg de tots aquests anys. Per tant, les responsabilitats sempre compartides i en aquest sentit també des de la perspectiva dels consumidors i ara sí que ja no hem perdut la por i hem de ser conscients de tota la capacitat que tenim si ens organitzem. Som el col·lectiu econòmic més gran i més important, per tant, som els que també està a les nostres mans el fet de canviar aquest model bancari que no hem decidit i que no volem. Se suposa que els bancs rescatats, ajudats, salvats, diguem-li com vulgui, han de concedir crèdit. Sembla ser que s'està començant a concedir crèdit, però en quines condicions s'està fent? Bé, la concessió del crèdit, des de l'anàlisi que també hem anat fent al llarg d'aquest primer trimestre, sobretot perquè hem participat de les juntes d'accionistes de les entitats financeres més importants, és que el crèdit no està fluint ni cap a les famílies ni cap a l'economia productiva, sinó que la banca segueix utilitzant aquests crèdits pel seu propi interès. Per tant, des de la perspectiva dels consumidors, en què hem pogut veure com més del 30% de les famílies no arriben a final de mes, és importantíssim que la banca faci fluir el crèdit cap a les famílies i cap a l'economia productiva per sortir d'aquesta crisi. Moltes gràcies, Àlex Daudenc, coordinador general de l'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Assegurances de Catalunya. Moltes gràcies per ser amb nosaltres aquí al 324. Moltes gràcies.